Doncs el que us vull mostrar és el segon escenari, com hem de fer per inserir els punts d'interès. Perquè en aquest cas sí que serà una mica diferent. Serà un escenari de tipus joc de pistes. És a dir, el que hem de fer és aconseguir que a base de pistes podem portar el nostre jugador des dels inicis dels temps de Peralada fins a l'actualitat, fent seguir una evolució històrica cronològicament, passant pel temps. Aleshores, com ho fem? Mirem, jo ara he entrat a la plataforma amb el meu usuari, llavors he vingut aquí a escenaris i he buscat aquí en els meus escenaris aquest, d'evolució històrica de Peralada. Sí? Llavors me surt aquesta finestreta que ara mateix no m'interessa, l'amago, i hi ha un punt, hi ha el primer objecte, el primer punt d'interès. Aquest punt l'he fet de prova, és per descobrir el pati de l'institut, per tant aquest punt l'esborrarem al final. Llavors, què podem veure? Doncs en llista d'objectes n'hi ha un, que és aquest, i quan entrem a dintre ens surt la pàgina principal d'aquest objecte en la que ens diu simplement descobreix el pati de l'institut. Aquí, en el mig, hauríem de posar una imatge. I, a més, hi ha pistes. Ja ho veurem, això. Llavors, editem, perquè us vull ensenyar com és per dintre. Sempre és igual. Hi ha una pestanya d'info, una pestanya de pistes i una pestanya de final de joc. I després podem posar el contingut en català, en castellà, en anglès. D'acord? Tenim tot el que fem, ho desarem, o si no ens ha sortit bé i ho volem esborrar, però jo recomano que això no ho fem, perquè si no perdrem la feina feta. Cuidado. Després aquí hi ha dues pestanyes que diu dades i mèdia. Mèdia vol dir inserir imatges, inserir vídeo. Sí? Llavors, títol. Vendria a ser com un nom molt curt d'aquell punt d'interès en el que estem. Etiquetes, ja en parlarem d'això, però coses sempre posarem les mateixes, que bàsicament és el patrimoni, Peralada, d'això ja en parlarem. Descripció. Home, aquí sí que hem d'explicar una mica on estem. Llavors, aquí expliquem on som, on està aquest punt, on estem ubicats. I aquest punt serveix per descobrir el pati de l'institut. Això és molt important. Et posem on som, expliquem on estem. I llavors fem un posicionament manual. En aquest cas, ja l'he col·locat aquí, però com veieu, es pot modificar en l'Institut de Peralada. I a més, si no m'aclaro perquè estic veient això amb aquest tipus de mapa i no m'agrada, aquí podem canviar. Podem posar el satèl·lit, per exemple. Sí? Ara aquí ja es veuen les dues pistes que us ensenyaré. Però veieu, el punt està just a la sortida de l'institut cap al pati. Sí? Doncs aquí finalitzem el posicionament. Molt bé. Anem a veure les pistes. Les pistes són indicacions que donem al jugador d'aquest joc per portar-lo al següent punt d'interès. Sí? Hem de ser molt conscients amb això. L'estem portant al següent punt d'interès. Aleshores, cada pista que posem aquí, podem posar una, dos o 40. La idea és posar-ne una, com a molt dos, però una n'hi ha prou. Una pista i que arribin al següent punt d'interès. Llavors, quan no la tenim creada, afegim, fem una pista i ens sortirà una finestra com això. Sí? I en aquesta finestra, llavors, podem veure una pestanya en què expliquem on estem en aquesta pista i el lloc a descobrir. Per exemple, infopista. Per arribar al punt, doncs recordem que estàvem a la sortida de l'institut direcció al pati. Diu, ves sota la cistella de bàsquet més llunyana. Ja sabeu que hi ha dues, una més a prop de la porta i una altra més al fons. Doncs, ves sota la cistella. Vale. I el lloc a descobrir, hauríem de posicionar el lloc. Si us fixeu, més o menys amb el bàsquet, en el camp d'aquí en aquí, la posem aquí, més o menys. Sí? Llavors, finalitzem i expliquem o fem una pregunta. Això és lo maco del joc de pistes. Hem de fer una pregunta. Llavors, jo aquí, en aquest punt, dic, hi ha una porta a la dreta per accedir al pati? Clar, si tu vas caminant recte i arribes allà a la cistella i no et mous, doncs a la dreta veureu que hi ha una porta per accedir al pati. I la resposta? Doncs jo aquí poso sí. No? Hi ha una porta a la dreta per accedir al pati? Sí, fantàstic. I faig des a la pista. Sí? Ara, de moment, l'única cosa que ha passat és això. La resposta que diu que sí. Hi ha una segona pista. Per tant, quan el jugador hagi contestat correctament, el sistema li donarà pas a la següent pista, i és aquesta que està aquí. Editem
I la informació és, doncs ara ves a la porta, que hi ha a la dreta. Ves-hi, a aquella porta. Molt bé. I la tornem a posicionar. Lloc a descobrir és aquesta. Veieu? La porta, aquesta? Vale. Doncs finalitzem. I diu, és de dia o de nit? La pregunta allà, en arribar a la porta, és de dia o de nit? Bueno, suposem que juguem de dia, no? És una prova, ja ho sabeu, que això és una prova. Doncs, és de dia o de nit? Doncs la resposta bona és de dia, sí, dia. Vale? I desem la pista. I ja no volem més pistes. O sigui, suposem que el jugador ha arribat en allà, ha contestat correctament i ha posat de dia, sí. Aleshores passaríem al final de joc. I aquí, en aquest exemple, text a mostrar. Bravo, ja saps que és de dia, no? Bé, qualsevol frase. En el nostre cas, seria que hem arribat al nou punt d'interès. Vale? Llavors, com ho faríem això? Anem a fer un exemple pràctic. Mirem, un exemple pràctic. Això és Peralada, això és el pàrquing que hi ha al sud de Peralada i és el començament. Doncs, vinga, anem a fer el primer dels punts. Un joc de pistes, sí. Llavors, un títol. On som ara? Evolució històrica. Ahí. Històrica de Peralada. Descripció. Som a l'aparcament al sud de Peralada. Som aquí, sí? Posicionament. On ens posem? Doncs aquí. Ja estem, col·locats. Finalitzem la posició. I posem un punt aquí, que si no queda malament, no? Molt bé, doncs ara anem a fer la... Desem, ara està desat, i ara fem la primera de les pistes. Afegim una pista. A veure, si mirem el guió de punts del joc de pistes, Peralada, un itinerari en el temps, un passat sense memòria. Bé, doncs aquest punt és com de mal referenciar, perquè ens serveix quasi que qualsevol lloc, no? Però hem de fixar-nos que el segon és l'emplaçament ibèric al museu, al convent de Sant Domènec. Vale, doncs com ho fem això? Doncs jo vull portar-lo a l'entrada. Pistes. Vale, vull portar a l'entrada. Lloc a descobrir. Sí? Infopista. Ves a l'entrada del poble que hi ha a l'altre costat de la glorieta. Sí? De la glorieta, o del giratori, millor dit en català. Del giratori. Sí? Ves cap allà. El lloc a descobrir l'estic guiant, a veure, un zoom més petit, l'estic guiant des del pàrquing fins a l'entrada del poble, aquí. Finalitzo la posició. Molt bé, i ara faig una pregunta. Per exemple, estem aquí. Quina pregunta podria ser? Una pregunta, o millor, fem una pregunta xorra, perquè sí, sigui vosaltres que l'heu de posar bé. De quin color és el cavall blanc de Pere el gros? Vinga, Pere el gros, ja no el gran, el gros. Introdueix la resposta, doncs blanc. Sí? I deso la pista. Vale? Llavors, quan la persona arribi en aquell punt i contesti correctament a aquesta pregunta, finalitzarem el joc. Enhorabona, has arribat al punt d'interès número 2. I no necessitem res més. Desa al final del joc. Desa. Molt bé. Llavors, això que acabo de fer és el que hauria de fer, però ben fet, l'equip de treball que tingui assignat aquest primer punt de l'escenari 2. Sí? Llavors, fixem-nos, com a jugadors, amb el mòbil i amb l'aplicació descarregada, arribaríem aquí i dic, vull començar a jugar. Començaríem a jugar aquí, veure pistes, ves a l'entrada del poble que hi ha a l'altre costat del giratori. I arribaríem, sense cap mena de problema.
ens sortiria, en l'aplicatiu, ens sortiria la pregunta, l'hauríem d'encertar i ens diria que hem arribat al segon punt. I ja està, això és tot.